Montse Martí, que és una muy buena pintora, precisamente. La vida dels ancians a la residència està regida per unes normes que aquests consideren absurdes. Un grup molt peculiar, liderat per un vell catedràtic de literatura que va entrar al centre de forma misteriosa, decideix fer un absurd motí contra les monges. La revolta traurà a flotació passions que els vells tenen oblidades i despertarà en ells l'esperit del carpe diem. Però la mort d'una de les ancianes farà que l'aventura desemboqui en un amarg final que enfrontarà a tots, monges i residents, amb el seu passat. No recibirà la tierra és la primera novel·la de Glòria Martín, escritora que fins ara s'havia dedicat a la poesia i els relats curts. Amb aquesta obra ens convida a fer una reflexió sobre la memòria a través d'un melodrama malenconiós i amb certa dosi d'ironia. Una mirada tendra i lliure de prejudicis a la bellesa amb B baixa. Es una novela que se desarrolla la historia en una residencia de ancianos y hay un grupo de ancianos que se amotinan contra las monjas que los cuidan. Y entonces es una historia bastante coral, con diferentes historias de los viejos estos. La novel·la es va presentar divendres passat al Teatre Auditori de l'Hospitalet de l'Infant. La presentació va anar a càrrec de l'escriptor Manuel Martín, que a més és el marit de l'autora de la novel·la. Aquest, però, no va ser l'únic punt peculiar de la presentació, ja que també va comptar amb un tràiler sobre la novel·la i la visita de dos personatges. Marcelino, el protagonista, encarnat en l'actor Alejandro Olmo, el qual va oferir un monòleg d'un capítol de la novel·la, i Lupita de la Cruz, encarnada en l'autora del llibre, la qual va cantar tres boleros. Aprovechando que somos una familia de artistas y que yo he sido cantante, cantautora durante muchos años y que la novela tiene un leitmotiv que son los boleros, pues canto algunos boleros y después pues mi consuegro, que es actor profesional, hace un monólogo, que es un capítulo de la novela adaptado a monólogo, sobre uno de los personajes, y también es atípica en el sentido de que la presenta un escritor, un muy buen escritor, pero que además es mi marido. Glòria Martín ha repartit la seva activitat professional entre les seves tres grans passions, la docència, la música i la literatura. Actualment imparteix tallers de creació literària a Lleida, col·labora amb els seus textos i poemes en diferents espectacles i alhora continua oferint recitals com a cantautora. Al final de l'acte, Glòria Martín va signar llibres per a tots els assistents interessats. Piqueu